I una paraula m'he deixat que per mi és clau, que és la mer, en francès, el mar. És un cant a l'esperança, és una història de llum que explica el millor del que és capaç l'ésser humà en un panorama de merda com el que vivim des d'aleshores, una vegada darrere una altra, i per això continuem explicant aquesta història, perquè s'ha de saber. Penso molt amb les persones d'una edat que poden tenir records encara molt directes d'aquest moment, però sobretot penso en les persones joves, que són les que han de transformar tot això en les generacions que venen. El 99% d'infants que naixien a la sorra dels camps de refugiats es morien de gana, de fred i de tota la misèria que hi havia allà i del maltracte. La senyoreta Elisabeth va aconseguir pactar amb les autoritats franceses i rescatava les mares que estaven en el darrer moment de gestació perquè poguessin parir en un edifici que es diu la maternitat d'Elna. Tot això sorgeix d'un vincle molt potent quan s'alineen els astres amb l'Assumpta Montellà, la historiadora que ha fet el recull de tots els testimonis que encara quedaven en vida, i per tant hi ha un rigor històric que Pablo Ley amb la dramatúrgia i Josep Galindo amb la direcció han fet honors, no?, a tota aquesta memòria. Tenim un moment que hi ha sorra a l'escenari que és d'Argelers, la vam agafar de la platja, va ser molt emocionant. Llum, tarongers i tendresa. I una paraula m'he deixat que per mi és clau, que és la mer, en francès, el mar.